Avui, el Fricandó Matiner. A veure, Guillem, anem a fer el karaoke d'ella. Quina cançó has escollit doncs, avui? Doncs avui una cançó d'un grup d'aquí català que ho està patant molt fort. Ells són de Terrassa i són Doctor Prats. Tu fas que el temps se'n... Que bona, oh. Sí, senyor. Tu fas que el nord es torni sud. Doncs hem agafat aquesta cançó, que crec que és un temazo del Doctor Prats, i bàsicament el que hem provat ha sigut trucar a Terrassa, la seva ciutat natal de naixement. Molt bé. A veure si els agarencs i agarenques... I la ciutat de la teva xicota, no? Sí. També. Però això no és l'important. Ah. Total, que jo he trucat a Terrassa per veure si se'n van aquesta cançó, i això és el que ha passat. Dale, karaoke. Diga. Tu fas que el temps s'aturi. Hola. Tu fas que el nord es torni sud. Què? Sí, si estic amb tu, sento que cada demà serà millor que ahir. ¿A dónde estás llamando? A ti. I és que tu fas que allà a l'Antàrtida hi hagi un clima tropical. Háblame en castellano, por favor. Que tu seràs la tormenta, que se llevará el miedo. Hòstia, tu. A mi me hables en espanyol. Què dius? Sí, tu fas que el nord es torni sud. I això? Només tu tombes tots els murs. I és tot això, de què ve? Sí, perquè tu seràs la tempesta. Sí, hola. Tu fas que el temps s'aturi. Tu fas que el nord es torni sud. Només tu tombes tots els murs. Molt bé, Doctor Prats. Tu fas que el temps s'aturi. Yes. Sóc en Doctor, Doctor Prats. En Doctor. Tu seràs la tempesta. No sé qui ets. Que s'endura la por. És que no et conec, doncs. I és que tan sols tu ets capaç de passar el meu hivern. Escolta, si no t'aclareixes una mica... No, tu fas que el temps s'aturi, tu fas que el nord es torni sud. Sí, i l'est a l'oest. Bueno, aviam, què volies? He de dir que en aquesta part no tartamujadejat, sinó que és que fa el ta-ta-ta-ta-ta i dic, l'havia de reproduir bé. M'agrada la paciència estoica d'aquest senyor que està allà i al final ja, xato, va, deixa't de fer bullades i què vols? És que ja espera que li porti alguna cosa. Ja. Què vols, tio? Bueno, i en aquesta edició tenim la gran sort que una persona ens canta. Atenció, sí. Això sí, amb una miqueta d'ajuda. Tu fas que el temps s'aturi. Tu fas que el temps s'aturi. Tu fas que el nord es torni sud. Tu fas que el nord es torni sud. Només tu tombes tots els murs. Només tu tombes tots els murs. Tu seràs la tempesta. Tu seràs la tempesta. Pobre senyor. Que s'endurà la por. Que s'endurà la por. I que mai més tornarà. Que mai més tornarà. Seràs la meva sort. Seràs la meva sort. Oh. Molt bé. Bravo, una aplaudiment per aquest senyor, sisplau. Sí, estava molt avorrit, eh? No, exacte, com el vas convèncer perquè cantés? Doncs li vaig dir que trucava de la ràdio, que si podia fer el favor, que ningú cantava. Vaig suplicar una mica. M'ha recordat una mica quan la meva mare, que jo estic educat en la religió cristiana, sí? I abans d'anar a dormir em deia, vinga, va, anem a fer el Pare Nostre. I deia, Pare Nostre. I jo, Pare Nostre. Que amb aquestes ganes. Sí, perquè la veritat és que me la ventava bastant el tema, però sense allò no podia anar a dormir, xato. Hola. Fricandó Matiner, a RAC 105, amb Ernest Codina. El que més matina.